Bon dia, encetam aquí l'espai d'entrevistes als principals candidats de les Illes Balears al Congrés. Avui parlam amb Miquel Ensenyat, que és candidat de la coalició PSM Iniciativa Verds Entesa Equo, al qual saludam. Bon dia, senyor Ensenyat. Molt bon dia, com estàu? Molt bé. Vostès conviden els ciutadans en la seva campanya a pensar diferent. Quina és aquesta manera de pensar diferent del PSM Iniciativa Verds Entesa Equo? Bueno, mira, crec que en política i en democràcia, és cap i la fi, l'han convertit en una funció on el ciutadà és un simple espectador. Han reduït la democràcia a anar a votar cada 4 anys, a mirar debats televisius i a poca cosa més, quan la democràcia és sobretot el dret a participar, el dret a opinar i sobretot el dret a decidir. Entenem que vivim dins un moment on hi ha un canvi d'aquesta mentalitat, on nosaltres volem fer una política sobretot des de la participació activa de tots i cada un dels ciutadans. És a dir, que el fet de pensar no sigui just una qüestió dels polítics, sinó sobretot una qüestió dels ciutadans, de repensar quin model vivim i especialment de dir quines iniciatives hem de posar en marxa per canviar aquelles coses que considerem que haurien de canviar, aquelles coses que no ens agraden. Vostès es presenten també com l'únic partit que pot fer sentir la veu de les Balears a Madrid. Quines són les principals demandes que, segons vostè, hauria d'escoltar a Madrid de part de les Balears? Bueno, mira, jo crec que és important recordar a tots els ciutadans i ciutadanes que dia 20 no anem a votar un president. És a dir, molta gent se pensa que dia 20 anem a elegir o en Rajoy o en Rubalcaba. De fet, jo a Esporles, quan la gent va començar a sentir dir que me presentava, molta gent li venia de nou i em deia tu te pots presentar a Madrid, perquè la gent se pensa que votam un president. No, mira, el que hem de tenir molt en compte és que aquí votam 8 diputats. 8 diputats i diputades per les Illes Balears, i que han de representar les Illes Balears, i 5 senadors. Històricament, aquests 8 diputats s'han anat repartint entre Partit Popular i Partit Socialista en diferents combinacions. La darrera legislatura eren 4 i 4, 4 d'un vent i 4 de l'altre. Però el problema és que aquests diputats que ens han representat no han tingut mai la més mínima transcendència per la nostra societat i especialment per la nostra comunitat. De fet, no sabem ni qui són, ni quina cara fan, ni n'hem sentit parlar mai. I de fet, inclús s'ha donat el cas que en algunes ocasions han votat en contra dels interessos d'aquesta terra, quan parlant de les prospeccions petrolieres d'Eivissa i Formentera, que aquí deien no, per allà votaren que sí. O inclús alguna iniciativa que hi ha hagut per millorar el finançament de la nostra comunitat autònoma, que han votat en contra dins el Congrés dels Diputats. El que plantegem és bàsic, dins aquests 8 diputats, que hi hagi una veu que no sigui PP i PSOE, és a dir, l'objectiu que jo puc tenir, o l'objectiu que pot tenir en Miquel Ramis o en Pablo Martín és totalment diferents. Ells segurament quedaran absorbits dins una estructura de partit. Jo a Madrid no he de donar comptes a ningú. Hi vaig parecer una veu lliure, inclús una veu que sigui representativa de tot l'àmbit de les Illes Balears, és a dir, dels nostres pagesos, dels nostres empresaris, dels nostres comerciants, de tota la societat en general, inclús molt més enllà de les sigles que representa. I quines serien les principals demandes d'aquesta veu? Bueno, si hagués de resumir el programa en els pocs minuts que tenien seria una qüestió difícil. Jo te diria sobretot el que vaig dir ahir a Menorca. Mira, jo crec que els hem de recordar, sobretot, els hem de recordar que som illes, som illes. I tu diràs, i per això hi vas. I doncs mira, això que pareix una qüestió molt òbvia, moltes vegades no se'n recorden. Els nostres joves, els nostres pagesos, els nostres empresaris, els nostres comerciants, els malalts, per exemple, el cas de Menorca, no tenen les mateixes oportunitats que tenen en el continent. Aquí, escolta'm, els nostres pagesos, per exemple, parlant de polítiques agràries pensades sobretot pels latifundis, nosaltres no en tenim de latifundis, tenim un altre model de pagesia. Si no pensam en mesures concretes per reactivar l'economia d'aquestes illes, on se fa des de Madrid, no en sortirem, perquè sempre parlarem de la globalitat i deixarem de banda aquelles qüestions que són específiques de les Illes Balears. I dic pagesia i puc parlar de turisme, puc parlar de nous jaciments d'ocupació, de nous filons d'ocupació i d'altres qüestions. Vostès consideren que les Balears haurien d'assumir més competències per part de Madrid? És possible l'assumpció d'aquest major nombre de competències en un context de reducció d'ingressos i també de contenció de la despesa?
Bueno, evidentment, jo crec que tots estem d'acord en que s'ha de racionalitzar la despesa pública, no? Però que també que tothom està d'acord en que l'hem de fer més efectiva. No? Jo soc un balde d'un poble i te puc dir una cosa, és a dir, tothom arribarà vell i ningú, és a dir, ningú haurà deixat mai d'entrar dins un ajuntament. Tothom haurà anat a un ajuntament en qualque moment de la seva vida, no? Si tu em diguessis quanta gent arribarà vell i han trepitjat mai un ministeri, veuries tu que els índexs de població seria mínim, no? És a dir, les administracions més fortes han de ser precisament les que estan més a prop del ciutadà, perquè sobretot són les que coneixen la seva realitat específica. Mira, les nostres illes, no? És a dir, cada illa té unes problemàtiques, unes qüestions més específiques que se fan més transcendents una banda que una altra. Per tant, de les administracions locals que poden donar sortida en aquestes, locals i autonòmiques, en aquestes problemàtiques, en aquestes necessitats que tenen els nostres ciutadans. No? Vostès insisteixen en la necessitat de canviar de model econòmic. Quines han de ser les principals característiques d'aquest nou model que vostès proposen? Mira, per fer via, perquè tenim poc temps, no? Un model que no carregui el mort damunt allà on l'han carregat, damunt la classe de treballadors. És a dir, un model que no congeli les nostres pensions, que no ens faci fer feina fins als 67 anys, que no ens pugi SIVA, que no posi a règim a les autonomies i, per tant, en aquells que tenen transferides les competències en sanitat i en educació. En definitiva, un model on sigui el país, l'estat, que és capaç de regular l'economia i no l'economia que regula l'estat, que és ni més ni manco que el model que tenim ara en aquest estat i a la majoria de països d'Europa. Una economia que regula l'estat, una economia que posa les regles de joc, les normes de joc, algunes de les quals comencen a ser immorals. És a dir, que qualcú li prenguin que seva, no perquè no vol, sinó perquè no pot pagar. És una qüestió, bueno, és legal, però és immoral. Que les companyies, per exemple, de subministrament energètic, que l'any passat guanyaren 8.000 milions d'euros, puguin tirar el llum a una escola pública, a una família, perquè no vol, no, perquè no pot pagar. Pot ser una qüestió legal, però és immoral. És a dir, per tant, hem sentit parlar molt durant aquesta campanya de generar confiança en els nostres ciutadans. Perdona, en els mercats, no? Que hem de generar confiança en els mercats. No, la confiança l'hem de generar en els nostres ciutadans i ciutadanes, que són els que han perdut precisament la confiança en la classe política. Miquel Ensenyat, candidat de la coalició PSI Iniciativa Verds Entesa Equo, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres per la convidada i per aquell espai. I molta sort. Gràcies, també.